Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. Avui us porto una molt senzilleta. Avui estarem fent uns rotlles de canyella. Jo ja sé que tinc una recepta de rotlles de canyella al canal, però és que les que us porto avui són amb pasta de full, així que alguna cosa diferent tenen. Ja veureu que fàcil i que bones estan. No m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem, i primer de tot agafarem la nostra pasta de full i l'estirarem i la pintarem amb mantega fosa. Agafarem el sucre i el barrejarem amb la canyella en pols. I un cop barrejat, ho tirem per sobre. Podeu fer-ho amb la cullera si voleu ser més polidets, però jo aniré més ràpid així. I ara simplement hem d'enrotllar la massa de full. Perdó, la massa de pasta de full. Aquí he preparat una safata de forn, que és on aniré posant els rotllets, i amb un ganivet li traiem primer els extrems perquè ens quedi més maco. Molt de compte, i anem tallant unes rodanxes més o menys d'un dit. Mireu, jo aniré posant a sobre de la safata. I aquí tenim ja tallats els nostres rotllets de canyella. Els pintarem amb ou batut, així amb molt de carinyo. Jo a aquestes alçades ja tinc el forn precalentat a 200 graus i tindrem els rotllets de canyella més o menys uns 15 minuts. De totes maneres, quan surtin, com sempre, us diré l'estona que han estat. Doncs ja estan llestos. Som-hi, cap al forn. I mireu, després de 15 minuts, així és com han quedat els nostres rotllets de canyella. I ara els hi donarem l'últim toc. Així que de moment ho deixo aquí. Agafem el sucre glaç, una miqueta de suc de llimona i una miqueta d'aigua. Farem una glaça. He posat el glaçejat en aquesta mena de biberó perquè ens serà més fàcil per decorar-los. Així que ara simplement li tirem per sobre. Poquet a poquet, els anem decorant tots. Si voleu, això també ho podeu fer amb una mànega pastissera, o tirar-ho simplement directament amb una cullera. I ara deixarem que s'assequi. I ja els tenim, mireu, ja s'han assecat. Mireu quina xulada, estan boníssims, ja veieu, facilíssims de fer. Així que ja ho sabeu, bon profit,
a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la dels rotlles de canyella de pasta de full. Espero que proveu a fer-ho, que ja veureu que facilet, que ràpid i que bons que queden. I que m'ho expliqueu, clar, perquè poca gent m'explica, que prova a fer les receptes. No sé jo què pensar. Bé, aquí us deixo la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!